El context actual que vivim ara mateixa, en què patim una greu crisi, en què l'atur està pels núvols, sobretot en el cas dels joves, que o bé tenen que quedar a casa sense massa expectatives o bé se n'han d'anar fora de l'estat, en un context en què s'està atacant tant des del govern de la Generalitat com des de Madrid a l'estat del benestar, justament quan més falta fa, se l'està atacant més. En un context que s'està fent pagar els plats trencats de la crisi no a aquells que l'han provocat, sinó a les persones normals, als ciutadans i les ciutadanes. En un moment en què s'estan rescatant bancs i no s'estan rescatant persones, evidentment no podem quedar-nos en els braços creuats sense fer res davant d'aquesta situació que és un poc vergonyosa. Per això cal que ens impliquem, sobretot en el cas dels joves, perquè en contextos com este som quasi sempre els més perjudicats. Cal que ens impliquem, cal que ens movem, cal que diguem què volem, cal que diguem què no ens agrada, cal que diguem què faríem nosaltres, quines alternatives proposem. En definitiva, cal que diguem, sobretot en aquest context, que no volem hipotecar el nostre futur per a pagar els tripijocs del sector financer. Com podem fer això? Bé, nosaltres pensem que per fer tot això hi ha una gran ferramenta i aquesta ferramenta és compromís. On intentarem que siguin els joves que participen, els que diguen les seues, que diguen el que opinen al respecte. Per aquest costat també este congrés té d'important que a nivell organitzatiu renovarem càrrecs i si n'hi ha gent que repeteix càrrecs estarà genial i també mirarem de gent que pugui assumir noves responsabilitats des de l'organigrama del partit. El congrés serà el dia 28 de juliol. Serà a Saló. Serà al Saló d'actes de l'Ajuntament de Saló, a les 7:30. I simplement fer una crida a tots els joves a que hi ha alternativa, a que ens hem d'organitzar, a que som una eina útil i convidar-los a que participen d'aquest congrés i a canviar aquesta decadència per un somriure.